Vull felicitar des d'aquí a tots els jaumes que properament celebrareu el vostre sant, que és el patró d'aquesta localitat. Gràcies per convidar-me a fer el pregó de la vostra festa major. Essent el primer que faig, penso que més enllà de les consideracions socials, un pregó és un acte de comunicació que permet compartir moments del passat, emocions íntimes i personals. I pensar que una vilavellenca com jo faci el pregó de la vostra festa major. Sabeu tots que Bràfim i Vilavella tenien rivalitats ancestrals. I dic tenien, perquè res d'això és pas veritat aquí. Inclús teniu un carrer que no el nom de Vilavella. Aquelles paraules de portallons i carbassots, dites en despreci, han cagat en el pit i són gent d'una altra època. Però si jo no sé sincera, jo mai vaig viure a casa meva cap tertúlia dels pobles de Vilavella, ans al contrari. Recordo la meva àvia Rosa Rogents i Bernal, que em parlava de les noies prefinetes amb molt de carinyo. Recordava aquelles noies que venien al pati de les germanes dominiques a l'Osona. I ella es va fer molt amiga d'una noia que es deia Loreto Rull Andreu, que era l'àvia de la Cristina Fortí. També la meva mare, ja en una altra època, la Gertrude, i parlava i recordava d'aquelles noies dominiques que venien a rodar al pati de les germanes dominiques de Vilavella. La meva mare en parlava molt, de moltes, però recordo en especial de la Maria Sabell. I el meu pare, Benet Andreu i Gallell, que era propietari de la finca familiar de les Escoles, també em parlava dels veïns que tenia la finca, els veïns grafimencs, i em parlava del Damià, del Fairan i del Pere Vives. Potser me'n deixo un altre. I la bona relació també del meu pare amb els administratius de la cooperativa agrícola de Vilavella, homòleg seu, el Daniel, i després la Carme Palau. Durant la meva infantesa, el transport per excel·lència dels vilavellencs eren els autocars Segarra. Coneixíem a tota la família Segarra. Coneixíem l'Isidre i l'Isidret i els seus xòfers, el John i el Pau. I en els anys estudiant a la URB, amb la Lídia Bràfim de Tarragona, compartíem amb els grafimencs el projecte que ens relacionàvem amb ells. Un cop acabada la carrera, la meva primera destinació va ser Bràfim. I jo la vaig acollir molt d'alegria, perquè després de Vilavella, Bràfim era el poble on la meva família portava més coneixences. I vaig tenir per alumnes uns nens i nenes que avui són els pares de l'escola Sant Jaume de Bràfim. Però en aquella època, sovint havien de la memòria, les mestres que van compartir la tasca educativa. Recordo la Roser Carràs i també la Pilar Llull. Ja llavors volíem una escola més activa i sortíem pels resultats de la població per estudiar la vegetació. També me'n recordo molt que tenia moltes relacions als pobles del costat i elaborava un dossier perquè els nens i nenes poguessin conèixer la seva temàtica. Les nostres relacions amb el consistori llavors eren molt bones també i teníem l'alcalde un xicot jove que ens escoltava molt de gran. Era l'Antoni Soler i Gasset. L'edifici educatiu llavors només tenia una sola planta i jo, per manca d'espai, ocupava la llar d'infantes de Follaret, sota aquells que vivia la Cinqueta Roser al pis de la Veta. I partint de la docència, els últims cursos de primària, que avui foren el primer i el segon d'ESO. Guardo molt bon record d'aquests nens que vaig tenir. Alguns potser eren per aquí baix de la classe. Me'n recordo molt de tots, el Robert, el Pac,
i m'ho va posar de manifest. I vaig començar la meva tasca docent amb moltes ganes d'omplir i de dirigir escolar. El temps va anar passant, perquè tot necessito una dignificació. I van tenir el suport de l'Ajuntament. Llavors, l'alcalde ens va enviar treballadors, que va obligar la gent a en aquest servei va ajudar a la dignificació i al creixement de la nostra escola, juntament amb la tasca dels mestres de la seva dedicació. Cal també un reconeixement al Manel Ribelles, el meu marit, que sempre ha fet costat i sempre treballat. Amb els seus coneixements informàtics va elaborar una de les primeres pàgines web de les escoles i l'anava modificant amb les darreres versions de suport. També des del Departament d'Ensenyament sempre vetllat per l'escola de Conell. Vull agrair al meu fill, l'Àlex Garcia, que sempre m'ha facilitat informament quan ho necessitat. Així que aquests 3 últims cursos d'escola amb més molta de he impulsat amb el suport dels educatius, la regidora d'Ensenyament Antònia Arnau. La professora sempre ha sabut estar al nostre costat i ha comptat les nostres necessitats. L'any 1979, quan vaig tenir la destinació provisional, vaig sentir curiositat per saber les coses de l'educació. Però no va ser fins al 97, amb la definitiva que la vaig obtenir pràctic, vaig començar a demanar l'arxiu municipal per poder elaborar una petita història de l'edifici escolar. Aquesta la vaig publicar al full de gràfic. Faltava una placa que fes visible l'any de la construcció de l'escola, però la seva col·locació seria de ser una festa d'aniversari. Cal destacar la bona acollida que va tenir per part del Xavier Rius, el nostre alcalde, que sempre li va donar suport. Així, el 27 de març, tots ho recordarà aquest any, amb la col·laboració de l'Àngel, encapçalada per la Mònica Soler Cabrós, i l'Ajuntament i el Xavier Rius, i l'Antònia Arnau i les mestres, la Mercè Soler i el Francesc Fernández, l'escola va fer la seva festa de la 70a aniversari, primera de primera que és el seu edifici escolar, en la qual van assistir la major de la població, la majoria de la població de Reus. Bé, ara ja es parlaré de com no hi ha Vilavallella. Jo he sigut Vilavallella de tota la vida, he sigut la Vilavallella de Socar. I vaig tenir la sort de poder treballar al costat de casa. Com reconeix, vull destacar la seva capacitat de relacionar-se amb l'entorn, però que tenia també la voluntat d'agradar. Com la majoria de Vilavallella, jo no volia mai a la nostra festa major. De petita venia amb la meva família i tenia l'ocasió passar a la Mollet de Lluna, de la seva filla Teresa, que vivia pagant al centre. Després anàvem al camp del futbol o al pati de l'escola a blanc. És una mica venia a la meva cola. I ens agradava molt anar a la còmoda que tenia la filla Teresa a les compres i comprar-li la filla. Fins i tot m'havia tocat el compremi ja és que les festes majors són l'expressió de l'alegria d'un poble. Des de l'estiu els dona una gran agradable. Celebrar la festivitat de Sant Jaume, el vostre patró, que ha donat nom a l'escola, a l'església i al llegat de la població, és també que ha d'anar celebrant. Les festes majors són la reunió trobada d'una comunitat local, que es poden reunir en diferents escenaris, l'església, el centre, la plaça, el pati de l'escola, el futbol. Les festes majors daten del segle XX. Per això no hem de deixar mai de perdre les nostres tradicions. Antigament les festes duraven 3 dies, per ara s'acaben, una setmana, i són més populars i més diferents. Us animo a participar a la festa major. Una festa que tenim tots no té una possibilitat de cada dedicació. Volia tenir un record per la Montserrat Ruiz i Català, dona treballadora que estudiava a Català. Aquesta dedicació, junt amb els altres
iniziativa di piano regionale. Mi va a trovare ognuno di cittadini che hanno presentato la vostra scuola, tutta la vostra scuola. Noi ci sentiamo ragazzi sempre aperti. Gli atti di conoscere e gli altri a scrivere la grammatica, a trovare gli strumenti, però non riusciamo a dire, abbiamo insegnato ma a poco. A scrivere i libri per cui diamo un buon racconto della casa di cosa sappiamo, come giochi, per sempre scriveremo io cosa. Comienza la festa geografica.